Amb aquesta presentació el que hem intentat fer és posar coses concretes a les parts més importants que ella ha estat explicant. Només comentar que el manual de Frascati era de la versió oficial de l'OCDE i traduir a l'anglès és del 2015, com veieu. Tenim pendent en revisió el d'Oslo, que és de l'any 2005. N'hem parlat abans, en quin punt estava la revisió, abans de començar la xerrada. I fixeu-vos, doncs, que també té molts aspectes per actualitzar, perquè el que hi ha ara és el del 2005. Em sembla que ho he comentat abans, que a més aquest del 2005 està pensat única i exclusivament pel sector empreses. No hi ha enquestes d'innovació a l'administració pública. No n'hi ha. A Catalunya les estem fent a partir d'Ireneu. Estem recollint ja fa anys dades d'innovació pública, que no m'estic referint als diners públics que van a innovació al sector empreses o fora, sinó a la innovació interna, la que s'està pròpiament fent. He constatat amb ell, abans d'aquesta reunió, que és molt interessant perquè no hi ha massa països que ho estiguin fent encara, segons he entès. Per què no hi ha segurament aquesta recollida d'innovació interna, que n'hi diem? Innovació pròpia, innovació, diríem, m'aplico, jo demano que els altres innovin, m'ho aplico com a administració i a més en soc tractora, gràcies, com veureu que sortirà la compra pública innovadora, compra pública d'innovació, que vol dir pretendre fer innovació a dins l'administració, sigui ajudat per una empresa, per una universitat, pel que sigui. Per què no? Doncs no hi ha referències, que no hi ha manual de com es mesura la innovació pública. Des de la Secretaria d'Universitats i Recerca ens hem fet el manual. Quan fem l'informe de finançament de l'R+D+I de la Generalitat de Catalunya i tenim un apartat que és la part d'innovació, que n'hi diem d'ús propi, que n'hi diem, l'hem batejat així, ens hem hagut de fer una metodologia. Com l'hem fet? Extrapolant la que hi ha a Oslo. A Oslo és empresarial, però hi ha coses diferents, com per exemple, quin perímetre de mesura agafo jo quan dic innovació pública? Perquè, és clar, Oslo deixa molt clar que les enquestes es fan per seu social i t'explica si una empresa té una filial i la innovació, aquesta innovació que estàs comptabilitzant, s'ha fet per primera vegada amb una filial i després es fa a l'altra filial, ja no és innovació, perquè l'empresa té un NIF únic i aquesta innovació ja l'has de considerar que ja està feta. A l'administració hi ha un NIF sol a la Generalitat, és NIF únic. Podem considerar que si un departament de la Generalitat de Catalunya fa una innovació en el seu camp, si un altre departament l'adopta, però amb les seves característiques diferenciades i complexes, perquè ja l'ha fet aquell, el primer departament, amb l'altre ja no se li pot comptar. Tota aquesta discussió que estic dient en un moment i que és complexa, ens la vam reflexionar, la vam pensar i està posada en la metodologia del nostre informe RDI. Només comentar que a nosaltres Frascati ens ha permès, ens ha salvat de moltes preguntes i ens ha permès contestar coses que no hauríem pogut saber contestar, diríem, amb prou fiabilitat. I aquí presento una diapositiva perquè a vegades hi ha un discurs en el que es diu que, a veure com us ho explicaré, que Frascati i Oslo són dos manuals molt rígids, són uns manuals que no comptabilitzen l'R+D i la innovació prou actualitzada. Jo vull fer-vos veure amb aquesta presentació que Frascati i Oslo són llenguatge comú, que és R+D. I aquest llenguatge comú s'aplica a mesures més, diríem, modernes o més, sí, més actuals de la innovació, com pot ser en el Regional Innovation Scoreboard o en el Global Innovation Index,
Però aquestes, que veureu en una diapositiva, aquestes mesures tenen uns components d'R+D, hi ha uns indicadors allà d'R+D, que només els pots calcular de forma comparable utilitzant Frascati i els d'innovació utilitzant Oslo. És a dir, el que és molt modern i està canviant és l'agregat d'indicadors. És el Global Innovation Index, per exemple, és un agregat no només de la despesa en R+D, sinó de molts altres components, i això és realment innovador. Però no vol dir que el manual de Frascati deixi de ser útil, sigui antiquat, etc, etc. I aquí us ho demostro. Veieu aquí la composició d'indicadors agregats per mesurar la innovació de l'European Innovation Scoreboard. Hi ha dos tipus d'estadístiques d'aquest caire. Hi ha la dels estats i hi ha la de les regions. O sigui, Europa també considera indicadors, com donar indicadors per les regions. No, haurien de ser els mateixos, però si mireu el dels estats i els de les regions, hi ha alguna d'aquestes capsuletes que no està agafat exactament igual. És a dir, en el dels estats n'hi ha més, diríem. Però veieu aquí R+D expenditure in the public sector. Com ho sé, això? Aquest número d'on el trec? Pues el trec amb la metodologia Frascati, o no serà comparable, i per tant el de dalt, el d'European Innovation Scoreboard, tampoc serà comparable. I aquí us he posat part d'aquestes caselles, que són les que s'estan fent servir per fer aquest indicador tan actualitzat, i MF vol dir que t'has de basar en manual de Frascati per calcular-lo, MF i MO vol dir que part de Frascati i part d'Oslo. Es fan servir, ho diré d'una altra manera, tothom ha sentit parlar de l'R+D respecte al PIB, perquè surt als diaris quan surten les estadístiques de l'INE, etc. És el que es fa més servir a tot arreu. Doncs R+D respecte al PIB és un indicador que no és comparable al de tots els països i al de totes les gràfiques que hem posat, sinó es calcula mitjançant la metodologia Frascati. I és un component que, us he dit abans, surt a les estadístiques d'European Innovation Scoreboard. L'altre, que és el Global Innovation Scoreboard, que aquest encara és més modern perquè, per el que jo he vist, està en fase de recerca del propi indicador, fixeu-vos, també fa servir Research and Development, és a dir, Frascati, Infraestructures Científiques i Tecnològiques, on Frascati també dona les bases per comptabilitzar-les, i aquí fa servir doncs, tot el que és creació de coneixement, que és Frascati. Ja anant ara molt més a aterrar, diríem, a Catalunya, en què ens ha estat molt útil o necessitem també el manual de Frascati? Doncs amb un tema que està de candent actualitat i que, mireu, podíem haver estat capdavanters i llàstima que no ho vam estar, perquè en el Pla de Recerca i Innovació 2005-2008 ja es va preveure un capítol de Innovació a l'administració pública, que es deia IFIA. El que passa que hi ha dificultats perquè hi ha moltes, diríem, moltes coses a resoldre i no es va desenvolupar prou. Finalment, per sort, s'ha acabat desenvolupant i un dels apartats d'aquesta iniciativa pel foment de la innovació s'ha materialitzat ja en l'estratègia RIS3CAT regional. Bueno, l'estratègia RIS3 és europea, és una estratègia que és necessària que l'adapti, o cada país l'ha hagut de fer-ne una de pròpia, Catalunya té la seva, per rebre fons FEDER, o sigui, no hi poden haver fons FEDER si no tens una estratègia pròpia, això és molt recent, bueno, molt recent, vull dir 2015, i estem plenament participant, els policy makers d'aquí, aquí hi ha el meollo de la RIS3CAT, en aquesta sala, i fins i tot dins la RIS3CAT el que s'ha fet és un pla nacional de compra pública d'innovació. I què hi té a veure Frascati amb això? Doncs si jo vull fer compra pública d'innovació, el primer que he de saber és saber què és R+D i què no ho és. I una de les preguntes que em posen aquí és necessari desenvolupar R+D de forma substancial abans de la contractació per saber si m'aniré un procediment de compra pública que serà d'associació per la innovació, de contractació precomercial. Això té uns noms en anglès molt clars, aquí els hem traduït. I també us dic, perquè us pot aprofitar, que hi ha una organització europea, de fet crec que és una consultora
que té per encàrrec de la, de la Unió Europea donar suport a qualsevol iniciativa de compra pública innovadora de qualsevol regió o estat de la Unió Europea. I ha fet convocatòries públiques per tal que les regions, no les regions com a regions, sinó qui sigui que tingui de l'administració mateix un projecte innovador i el vulgui portar endavant mitjançant compra pública innovadora, que vol dir que es reuneixi amb tots els que podrien ajudar a resoldre allò, siguin empreses, siguin universitats, i facin un procés comú, doncs tot aquest sistema de contractació que sense la compra pública innovadora i les, diríem, com han canviat les clàusules que s'apliquen en aquests casos, hauria sigut molt difícil perquè el sistema contractual genèric és molt més rígid. Això a Catalunya està tan avançat com que ja hi ha departaments, fa no gaire que es van presentar les iniciatives de compra pública innovadora en temes de medi ambient, en temes de salut són capdavanters absolutament, van estar liderant un projecte d'aquest tipus, etc. Tot això ho explico també pel Fred, perquè és una oportunitat perquè bueno, sàpiga en quin punt estem a Catalunya amb tots aquests temes. A qui va dirigit el manual i en què l'estem utilitzant a Catalunya? Doncs com hem dit abans i com ho diuen les carpetes, els colors de les carpetes, i aquí hi ha la gent representada, va dirigit a les unitats de les administracions que treballen en polítiques públiques d'R+D, i això bàsicament seria dues parts. El GEVART, és a dir, les que treballem en pressupostos públics d'R+D, que no només és el nostre departament, qualsevol departament de la Generalitat de Catalunya, Salut, Agricultura, amb molta força, poden, política territorial, bueno, territori, perquè ha anat canviant de nom, poden pressupostar en polítiques d'R+D, aquesta part doncs, és molt important i està realment desglossada, com he dit, en l'apartat de GEVART, abans GEVART, dit en català, crèdits pressupostaris públics en R+D o pressupost públic en R+D. Unitats executores. Aquí tenim un problema, perquè els que fem pressupost públic R+D també tenim dret a fer R+D. No és la nostra missió. És a dir, jo no em plantejo una unitat administrativa de la pròpia Generalitat fent R+D, perquè la seva principal finalitat és fomentar l'R+D, fomentar els sectors, però sí que hi ha unitats petites, el servei, el laboratori agroalimentari d'on jo procedeixo, en fèiem d'R+D. Però, bàsicament, les unitats executores són les unitats que tenen en el seu ADN una missió d'R+D, sobretot universitats, centres de recerca, d'un tema que no ha sortit en cap moment i potser algú criticaria i ara ja ho evitaré, és que els departaments d'I+D de les empreses són executors d'R+D. No hem convocat empreses, primer perquè ja no hi haurien capigut i segon perquè aquesta jornada anava dirigida a la part pública, inicialment a la part pública. Més endavant, si els que tenen, com diríem, públic objectiu, sobretot acció, volen extendre tota aquesta pedagogia a les empreses, pues, ho podem fer perfectament. Però és important deixar clar això, que la part d'R+D, com deia també el mateix, no sé si era el Fred, el director general, és molt important la part d'R+D de les pròpies empreses. Bé, en aquestes executores, doncs esteu aquí universitats, centres de recerca i alguns de territori i alguns altres que com a administració pura i dura fan R+D. Això amb la innovació és diferent. Amb la innovació probablement sí que podem tenir missió d'innovació, les unitats administratives, perquè si la Generalitat posa com a política que s'ha d'innovar, no a tota costa, no perquè sí, no perquè està de moda, sinó perquè decideix, i així sembla que és, i va sent amb el projecte Innogent, això comença a estar clar, sinó perquè és una eina per fer un servei més eficient al ciutadà, que és la nostra finalitat, tindria molt sentit. En què l'estem utilitzant? Ara ja vaig a coses molt concretes. Fent més pedagogia, perquè això és genèric, fixeu-nos que GEVART acaba amb R+D. No hi ha una I. El Chen i jo ja ens hem inventat la paraula del GEVARDI. I aquí li vull preguntar al Fred, i ho deixo per després, però m'agradaria que s'ho apuntés, que tota la vida he tingut una gran curiositat. I no, és que encara no l'entenc. O sigui, existeix un indicador per mesurar el pressupost públic dedicat a R+D, que es diu GEVART, però no hi ha un indicador, enlloc l'he vist,
que sigui el pressupost públic dedicat a innovació. No dic despesa amb innovació de l'administració pública, que és una altra cosa. Dic el que es gasta l'administració per finançar innovació i per fer-ne internament. Aquest indicador, on és el CHEN, el Gebardi, que l'hem batejat nosaltres, li hem donat un nom però no té ni metodologia ni està, no l'hem vist escrit enlloc. És una pregunta que li deixo anar perquè és possible que hi hagi un motiu pel qual no estigui concebut aquest indicador. És possible, però no el sé. Respecte a aquests pressupostos públics, ell també ho ha dit, ens hem de posar d'acord internacionalment, i s'hi ha posat l'OCDE ja fa temps, diré, el total de pressupost públic amb RMS de la Generalitat de Catalunya és tals milions, o m'interessa saber? No, però amb finalitat, és a dir, en temes d'exploració i explotació de la terra és tant, en temes de medi ambient és tant, en temes d'exploració i explotació de l'espai és tant. Clar, penseu que això no lliga exactament amb els nostres departaments, perquè cada país i cada estat se'ls organitza com pot, no? Com decideix. Però l'OCDE té una classificació que és la que ens permet fer comparables, en la que demana que els pressupostos, després d'enquestes de l'INE, quan pregunta executors també va així, demana que es classifiquin temàticament, però no temàticament per naturalesa, sinó per finalitat. És a dir, jo puc estar fent o donant diners per R+D amb un tema d'aigua i la finalitat és resoldre un problema de l'aigua. Probablement la finalitat no és que es faci R+D amb aigua. Si la finalitat és que es faci R+D amb aigua, se n'aniria amb un d'aquests objectius socioeconòmics que li lligaria més. En aquest cas seria medi ambient, probablement, no ho sé, perquè evidentment no ho abasta tot i per això de vegades posem un altres. Si la finalitat és fer R+D, la finalitat pura i dura és fer R+D, com pot ser, ara m'ho invento, però l'ICRA probablement té finalitat d'R+D, a part de resoldre problemes concrets. Pel pantà de no sé on que estava contaminat, no? Bé, doncs com classifiquem aquests pressupostos a nivell de finalitats? Doncs l'OCDE ens dona una guia i la guia és tot el que sigui finalitat temàtica d'aquesta manera, però després ens dona, evidentment, per totes les polítiques transversals una altra manera de classificar, perquè si jo, a priori, el Departament de Territori probablement classificarà medi ambient. Però què fem nosaltres, Secretaria d'Universitats i Recerca, quan normalment les nostres convocatòries, per decisió pròpia, no són prioritzades temàticament? Perquè hi ha una priorització sectorial a la Generalitat i aquesta ja la vetlla en els departaments perquè hi sigui, hi ha una priorització horitzontal, com li vulgueu dir, ara no em surt ni la paraula, no sectorial, sinó transversal. Ara, què passa quan nosaltres financem R+D, però a priori, perquè aquests pressupostos tots parlen de priori, encara que sigui pressupost executat, tu has fet una convocatòria, has executat un pressupost, però la pròpia convocatòria no estàs primant cap finalitat concreta, cap sector, i primes l'excel·lència, per exemple, doncs com es classifiquen aquestes parts? No? Aquestes parts, Frascati les posa amb els objectius socioeconòmics, que són els NAPs, crec que són del 2007, aquests NAPs, seria el cas del nostre departament, seria Banc General del Coneixement d'R+D, finançat amb fons generals de les universitats, tema que hem dit abans, i Banc General del Coneixement finançat amb altres fonts que no són els FGU. I aquestes convocatòries de la Direcció General de Recerca, per exemple, no prioritzades temàticament a priori, ens les fan classificar pel que es diu àrees de recerca. I aquí sí que és per naturalesa de la recerca. O sigui, és una naturalesa de ciències naturals, és acadèmica, és una classificació acadèmica i per naturalesa, perquè com a objectiu socioeconòmic és aquest, Banc General del Coneixement, l'objectiu socioeconòmic. Això no m'ho invento, això és la classificació que fa servir tot el món comparable per les estadístiques d'R+D i pels pressupostos d'R+D, perquè això, no, ja us dic, no només surt el Gebar. Això, quan es pregunta als executors, als que esteu contestant enquestes INE, també se'ls hi pregunta.
I aquí no us vull marejar, però ja són. Quan, com va el GEBAR a Catalunya? El GEBAR ve, o sigui, el Ministeri d'Economia i Competitivitat dona el tret de sortida i cap al febrer demana a totes les comunitats autònomes el pressupost públic inicial. Per exemple, ara estem, en el cas concret, estem a l'any 2017. Ens va demanar el pressupost inicial 2016 dedicat a R+D. Ja el vam enviar. I ara ens demana el pressupost final, final que no és executat, el pressupost final dedicat a R+D de l'any 2017. I aquestes dues variables en quins camps ens les demanen? En tots aquests camps que veieu aquí. El que tampoc he entès mai, que potser hi ha algun motiu, és perquè no he vist mai cap estadística, i no sé si ho he dit abans, i això de pressupost executat. Pressupost executat amb R+D no el pregunta ningú. Nosaltres el calculem. En el nostre informe RDI hi és. Però és una estadística que no la pregunta ningú. Perquè el mateix Frascati diu que això s'ha de calcular amb pressupostos inicials aprovats pel Parlament i amb pressupostos definitius. I també et dona la possibilitat en totes les fases intermèdies. Però del pressupost executat no ho he vist mai. No ho pregunta, no sé. Seguim ja, i no em vull extendre, a veure com vaig de temps, perquè si sóc la moderadora l'hauria de complir. Pregunta aquest tipus de coses també. Programes d'I+D translacionals europeus que Catalunya té, és a dir, pressupost públic per programes d'R+D translacionals europeus de Catalunya, etc. i per acords bilaterals. I aquí hi ha una altra reflexió que serà motiu de la propera vegada que el convidem per temes d'innovació, etc., que és que no es pot confondre GEBART amb una altra estadística. Bueno, de fet, me'l vaig inventar ahir la nit, que es diu FART. I no és que n'estigui fart, és que resulta que quan nosaltres recollim les dades i ve un departament i diu: jo he dedicat un pressupost públic a elaborar el meu pla de recerca i innovació. Agricultura té un pla propi de recerca i innovació, salut en té un, territori té una estratègia, que és un pla de recerca i innovació. Recollim les dades i ens posen per calcular aquest GEBAR, clar, nosaltres dèiem denegado, perquè fer un pla de recerca i innovació o la pròpia concepció del pla és recerca, és a dir, has fet recerca per fer aquest pla, o això és un mitjà per fer el pla, però això no és R+D. Clar, però això és molt important per l'R+D, perquè si no hi ha plans no hi ha diners. Llavors, l'any 2007 o 2008 se'ns va acudir, mitjançant Ireneu, dir: no ho denegarem més, simplement ho separarem i comptarem les dues coses i no les sumarem. I a Ireneu, que és la nostra aplicació, tenim activitats Frascati Oslo i activitats no Frascati Oslo. I com a activitats no Frascati Oslo he posat exemples, doncs elaborar un PRI, si he pagat no sé quants diners a oficines d'estudis, etc., per elaborar aquest PRI. Això no és important, sí, això no ho he de comptar, sí, això no m'ho he de gastar, sí, però això ha anat directament a l'executor que ha fet RDI, i això sortirà després reflectit a les enquestes d'INE quan vagi a mirar els finançadors públics? No. Diferenciem-ho, calculem-ho, considerem-ho, i això és una altra reflexió que en el propi manual deixa anar i que crec que devien tenir bastantes discussions, perquè anuncia que, per exemple, es podria considerar la gestió de les persones que gestionen convocatòries, es podrien començar a fer entrar en aquest càlcul. La meva opinió és que s'han de comptar, però separadament. It's my opinion, Fred. I should like that you give to OCDE. It's my opinion. Aquest PRI, és a dir, el FART per a mi són els facilitadors de l'R+D. Separem els conceptes, facilitadors, instruments, però a mi el de l'IRTA no li arribarà cap diner per elaborar un PRI. Sí que li arribaran els diners que estan previstos en el Pla de Recerca i Innovació per fer convocatòries que vagin a ells o per fer transferències directes. Però avaluar els centres de recerca és R+D. L'hem posat aquí. Si algú s'ha inventat, que pot ser que se l'inventin per allà, un mètode d'avaluació absolutament que comporti recerca, anirà aquí dalt. Però si el que és una eina
i agafa doncs, les metodologies normals fent servir més o menys indicadors per saber, per millorar els centres i perquè doncs, l'avaluació és molt important, doncs el posem aquí. De fet, tenim posat el que us gasteu amb avaluació de centre cerca aquí, en les nostres dades. Bé, i ara anant ja també doncs, més al detall, aquests zeros no us espanteu. És un exemple de les nostres dades de la política 57, perquè aquí vull entrar en un altre tema, que és que justament la política 57 inclou GEBART i FART. El FART li he posat jo. Però el FART és la manera de dir que quan pressupostem per política 57, també els departaments, passen dues coses aquí al pressupostar per la política 57, it's our policy on R&D, 57. 57 is our policy on R&D. Quan pressupostem per política 57, la consigna, no nostra, del Sistema Nacional de Comptes, de com es fan els pressupostos, és que només hi ha d'anar el que està pressupostat en finalitat, com us deia abans, d'R+D. El que no està pressupostat en finalitat d'R+D, que després pot comportar R+D, no té per què estar considerat aquí. Aquí també us poso això perquè veieu que hi ha uns camps concrets de ciència i tecnologia agroalimentària, biomèdics i en ciències de la salut. Una altra proposta seria que més endavant ens plantegem, perquè aquest és un lloc de propostes també, que aquests els adaptéssim, aquestes polítiques que són, aquests tenen desglòs amb aquests programes, que els adaptéssim als del NAPS, als objectius socioeconòmics que està fent servir l'OCDE. Nosaltres fa molt temps que des de pressupostos es va estar pensant molt i es va decidir utilitzar aquests, però després a casa hem de fer les correlacions, perquè el GEBART l'hem de donar, el pressupost públic l'hem de donar amb objectius socioeconòmics. No us ho he dit que amb el GEBART de Catalunya, el GEBART de totes les regions, autonomies, amb el GEBART de les administracions locals, que crec que hi ha algú de l'Ajuntament, quan és un pressupost important perquè actualment no s'està comptant GEBARTs d'administracions locals, tot això se suma als de l'administració central i és un sol número que va a Eurostat. I és el pressupost públic espanyol d'R+D és aquest número que suma tot això. I com que anem justos pel Roger, només ensenyar-vos aquesta diapositiva, que és que l'Estat com pressuposta, doncs ho fa, o sigui, tampoc fa servir els NAPs, de moment. No és res mal fet, no estic dient que hi hagi res mal fet, simplement que ens anem adaptant tots. Nosaltres tenim aquells quatre programes, ells tenen aquests, que els lliguen també amb els seus departaments o ministeris, perdó, perquè això són ministeris, i aquests són els programes en els que pressuposten. I aquestes són les nostres dades, que de fet no m'hi puc estendre, i és que realment s'està acabant el temps, però us vull ensenyar que la política 57, si anem a les diapositives de política 57 i diem el finançament de la Generalitat de Catalunya, l'R+D, jo el sé, clicant a la política 57 tal qual, no tinc la dada real, perquè la política 57 no té ni els fons generals universitaris, que tenen un pes altíssim, i no és cap problema, és lògic, no té per què pressupostar-se en política 57. El que nosaltres hem de fer i estem fent és recol·lectar tot el que s'està pressupostant amb altres polítiques que sí que comporta R+D. I aquests FGU no és tot els fons que van a la universitat. Tenen el percentatge aplicat per estimar què d'allò està previst que es dediqui a recerca. No em vull estendre. Això és per agrair-li al Fred Gol aquest gràfic, que no sé si és fruit de la consulta pública que va posar pel manual de Frascati, que des de Catalunya vam insistir molt en que calia fer un gràfic de fons, de flux de fons, no s'endurà en recordar d'on venien les peticions i probablement de la pròpia OCDE ja ho vam veure clar, però no m'hi detinc, però és molt útil perquè aquí et posa tota la problemàtica de quan ets executor i finançador alhora. I ara ja vaig a una cosa, mira, que us distregui una mica. Això és la quàdruple hèlix. Està de moda parlar de la quàdruple hèlix. Fa 4 setmanes vaig estar en una jornada de CatLabs
i fins i tot els ajuntaments, l'Ajuntament de Mataró, em va fer molta gràcia, perquè en el meu grup de treball parlava de la quàdruple hèlix com si fos la cosa més normal del món, la qual cosa vol dir que estem molt avançats en llenguatge aquí a Catalunya. Però jo, a l'any 2002, quan vaig entrar en aquest departament, la primera vegada que em van parlar de la quàdruple hèlix vaig al·lucinar. He intentat fer una comparació de sectors, perquè al cap i a la fi, quan es parla de quàdruple hèlix, s'està parlant de sector empreses, sector administració pública, sector ensenyament superior i sector ciutadania. Això és la quàdruple hèlix. Les IPSAL aquí no hi són, però suposo que se sumarien a la part d'empreses, perquè són institucions privades. Els sectors institucionals Frascati són empreses, igual, administració pública, igual, l'IPSAL el deixa clar, l'ensenyament superior també, i la ciutadania comença a anunciar-la, la importància de que algun ciutadà com a tal faci ciència, i aquí he posat l'observació de ciència oberta, que no s'ha de confondre amb dades obertes i que molta gent ho confon. Dades obertes és donar accés a les dades de la investigació a tothom, i ciència oberta és fer ciència, fer R&D fora d'on l'estàs fent, o sigui, amb ciutadans, això que està de moda, etc. Ciutadans ja m'enteneu, persones. Això ho passo ràpid. Aquest també l'ha passat el Fred, perquè és molt útil quan tenim dubtes de un institut, la gent d'universitats, un institut universitari forma part de la universitat, està escrit a la universitat, a quin d'aquests sectors l'he de considerar? Això, aquestes són subsector ensenyament superior, subsector empreses, subsector administració pública i subsector institucions privades sense finalitat de lucre. Si hi ha algú de l'assessoria jurídica del nostre departament, li recomanaria que s'ho llegeixi, perquè li pot ser molt útil a l'hora de veure quin tipus de beneficiaris poden accedir a certs ajuts en la part de a quin sector s'han d'adjudicar, tot el que el sistema europeu de comptes ho estableix, però en el cas de l'RDI, el sector Frascati, que ell també ha parlat, és important d'estudiar-los. I finalment, l'estrella, diríem, l'estrella, les dades DR més D respecte al PIB que surten als diaris i que hi ha tot arreu, d'on surten? Surten exactament d'aquí, de les enquestes que envia l'Institut Nacional d'Estadística des de l'Institut a tota la llista d'executors DR més D que li proporcionen certes entitats, i ell també té directoris, en aquest cas ho veureu, qui proporciona les llistes des de fa un temps a l'INE, a qui ha d'enviar les enquestes d'aquests sectors institucionals. Doncs, pel cas de l'enquesta del sector institucional administració, la subdirecció general a la qual treballo. De l'ensenyament superior, la subdirecció general, aquesta és fàcil perquè bueno, les universitats en tenim 12 i són clares. El que no està tan clar és, bueno, s'ha de forcar una mica més, és si l'enquesta de la universitat tal inclou els instituts, quan contesta l'enquesta inclou els instituts adscrits o no els inclou, si contesten pel seu costat, etc. I les empreses, qui diu el directori, qui valora el directori, qui diu si hi falta, a part de que algunes són mestrals, acció. No, realment no m'extenc més. Això són, perquè ho veigueu, si voleu. En què es diferencien les enquestes que pregunta l'INE? Si l'INE no, l'INE pregunta el mateix. L'enquesta és la mateixa, els mateixos ítems, administració pública, ensenyament superior i institucions privades sense finalitat de lucre. Pràcticament són les mateixes preguntes. Empreses, no. Això no m'hi puc detallar, però la conclusió és aquesta. Una altra cosa curiosa i que hem de tenir clara, que lliga amb el que us he dit. Hi ha una enquesta, o sigui, les enquestes oficials que tenim són les d'I+D per a administració pública, I+D per aquest sector concret, I+D per un sector ensenyament superior, I+D per sector institucions privades sense ànim de lucre, i I+D per empreses, no n'hi ha. És la d'innovació empresarial. L'enquesta d'innovació empresarial té un apartat molt important i molt llarg d'I+D, ojo al dato, I+D pot formar part de la innovació quan és aplicada, i s'extreu d'allà, no hi ha una enquesta específica d'I+D. I viceversa, a les enquestes d'I+D dels tres sectors que us he dit, fa un temps han inclòs preguntes d'innovació.
Acabo la presentació només ja parlant del procés, però del procés de la, del Frascati. A veure, el procés del Frascati, encara que semblem molt seriosos a la nostra unitat, doncs, i de veritat que és casualitat i no us ho creureu, però els fets importants han coincidit amb dates importants, ja? Però de veritat que ha sigut casualitat. El contracte signat entre l'OCDE i el Departament de... ja hem canviat tants cops de nom, d'Empresa i Coneixement, va ser signat la vigília de Sant Jordi i va ser anunciat a tota la secretaria a la festa que coordina la Blanca Siurana sobre les poesies, etc., que fem per Sant Jordi. Quin ha estat el procés? Col·laboració molt estreta amb l'Oficina de Política Lingüística. A mi algú em deia que quina és la importància d'haver-lo traduït al nostre departament. Ho podia haver fet directament, pues, cultura, o, perquè si és una traducció, o ho podia haver fet, pues, només un traductor. No, a l'Oficina de Política Lingüística ens han subministrat qui podia fer aquesta traducció de l'anglès al català, que ha estat TS Translations, que és la que últimament ens està fent traduccions per contracte amb el departament i tal. Però aquí vull fer èmfasi en una part, revisió tècnica. La revisió tècnica s'ha fet des de la unitat en la que treballo. I per què s'ha fet des d'allà i no s'ha fet des d'un altre lloc? Doncs per diversos motius. Però considero que és molt important que s'hagi fet des d'allà. S'ha fet des d'allà perquè hi ha un grup de gent que estava fent servir el manual de Frascati 2002 dia a dia, que estava fent resums, ara m'he exagerat, però quan tenim la campanya de recollida de dades. I a més tenim la gran sort aquí a l'escola que es vol potenciar el talent i a l'administració es vol potenciar el talent, tenim la gran sort que de les 8 persones que som, jo diria que 6 d'aquestes parlen un anglès molt bo. Algunes han estat a l'estranger, amb la qual teníem dos components que sumaven molt importants. La part de validar la traducció de, doncs, filòlegs o, com vulgueu dir, més o menys experts en aquest camp, sapigueu que canviar una paraula de lloc amb una frase amb aquest tipus de manuals canvia el sentit i pot donar el sentit invers. Seguim amb les festes i casualment, perquè és l'única data que vam trobar lliure a la sala i que els ponents poguessin venir, casualment el manual s'ha presentat la vigília de Sant Joan. Jo dono per acabada la presentació.